Avui parlem de Juanjo Colomer, un músic que va abandonar Alzira per a conquistar Hollywood. Juan José Colomer, un nom clau en el món de la música, ha tingut una carrera que combina múltiples disciplines i una búsqueda constant de noves formes d'expressió artístiques. Va començar a estudiar música als 8 anys en la Societat Musical d'Alzira i poc després es va traslladar al Conservatori Superior de València, on va aconseguir la seva formació en trompeta i composició. Però la seva exitosa carrera va començar en un tropès, quan en l'any 1984 un accident de trànsit li va obligar a deixar darrere la prometedora carrera com a trompetista. Les limitacions físiques a Juanjo no li van impedir que continuara en els seus estudis i va concloure els estudis per tal d'anar començant en el món de la composició i la docència. La seva passió per la música el va portar a formar part de la Jove Orquestra Nacional d'Espanya als 16 anys i en 1990 va fer un pas decisiu en viatjar als Estats Units per a continuar els estudis en la ciutat de Boston. La seva carrera a partir d'ahir va donar un gir internacional en mudar-se a la ciutat de Los Angeles, on va començar a compondre bandes sonores per a pel·lícules que van ser reconegudes en molts premis, incloent el primer premi de Montecarlo i una nominació de l'Ariel Music a México. En paral·lel, la seva faceta com a compositor, Colomer va fer una incursió en el pop rock alternatiu, amb el projecte Bella i Fosca i La reina a la presó, que va tindre un notable impacte en el cinema independent estatunidenc. La música per al cinema és només una part del seu llegat. Colomer ha treballat en l'orquestració de concerts amb figures com Plácido Domingo i José Carreras i ha col·laborat en importants produccions internacionals, incloent els famosos concerts dels Tres Tenors. El seu treball com a orquestrador ha sigut essencial en produccions que han viatjat per tot el món, des de París fins al Japó. En l'any 2008, Passió Espanyola de Plácido Domingo, amb orquestacions de Colomer, va obtindre el Premi Latin Grammy al millor àlbum clàssic. Al llarg de la seva carrera, Juanjo Colomer ha rebut encàrrecs d'institucions de renom, com l'Orquestra Nacional d'Espanya, el Centre Nacional de Difusió Musical. A més, ha sigut nominat a premis prestigiosos i ha treballat també en l'adaptació i recuperació de peces musicals històriques, com les sarsueles La Gran Via o Cubadis. Juan José Colomer no sols és un compositor i arreglador talentós, sinó també un visionari quant a la fusió de la música en altres disciplines artístiques. I per això, en l'any 2013, l'Ajuntament d'Alzira li va atorgar la insígnia d'or, la insígnia d'or de la ciutat en la modalitat de cultura. A més, en sa casa, en el que és en els Estats Units, és fundador d'una societat que se diu Artistic Solis. Una vegada al mes, el compositor obre les portes de la seva casa perquè el públic en general pugui gaudir de la millor escena cultural de Los Angeles. Juan José és un alzireny a qui li agrada, com no pot ser d'una altra manera, la seva ciutat, però no és molt habitual veure-lo per els seus carrers, perquè, com tots sabeu, la seva residència està en els Estats Units, però sempre acudix quan els seus veïns ho necessiten. Per als alzirenys és un orgull poder comptar amb un apassionat de la música que ha conquistat el món. I des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira volem felicitar a Juan José Colomer
per eixe reconeixement mundial que té en el món de la música.